famílies, avui farem aquesta activitat, les bosses sensorials. Són molt fàcils de fer i als nens els agrada molt perquè serveixen per reforçar la seva motricitat fina i estimular els seus sentits de la vista i del tacte. Mireu, aquest és el material que necessitem. Necessitem bosses per congelar com aquestes, gel fixador i botons, escuma d'afaitar i una miqueta de pintura. Doncs per començar agafarem les bosses de congelar, que sempre tenen unes lletretes, agafarem una miqueta de dissolvent amb cotó i així traiem totes les lletres perquè quedin transparents. A continuació agafem una tovalloleta i netegem la bossa perquè quedi ben neta. Doncs vinga, agafem la primera bossa, posarem els botons i ara agafarem el gel fixador i posarem. Molt bé. Ara bellugarem tot el gel fixador amb els botons, buidarem la bossa perquè no quedi aire, i sobretot que quedi ben tancada. Tancarem i per assegurar-nos que estigui ben tancada agafarem una miqueta de cinta adhesiva, li posarem aquí al davant i així segur que no sortirà res de res. Per aquí i per l'altre cantó. Mireu, veus? Es veuen tots els botons aquí, poden pujar, poden baixar, es veuen tots els colors. Així podem tocar-ho i és molt agradable el tacte. Doncs vinga, ara farem l'altra. Agafem l'altra bosseta, agafarem l'espuma d'afaitar, omplirem, una miqueta més, així. I ara posarem pintura. Jo he agafat de color blau, podeu agafar la pintura del color que vulgueu. I posarem per aquí dintre. Una miqueta per aquí, per l'altre costat. Tornarem a fer el mateix. Xafarem una miqueta per buidar tot l'aire que hi hagi dintre. Tancarem i tornarem a posar cinta adhesiva com hem posat a l'altra bosseta. Llavors, aquí anirem xafant i veieu que va canviar de color. Veieu? Quan els infants vagin apretant, tota l'escuma d'afaitar s'anirà canviant de color. Veieu? És molt divertit. Mireu, aquí us ensenyo unes altres que tinc preparades. En aquesta també he posat gel fixador i gometes de colors perquè es pugui veure el seu color i el seu tacte. I a l'altra he posat oli i aigua i boletes, que podeu ficar purpurina, podeu ficar càniques, podeu ficar el que tingueu per casa. Doncs bueno, fins aquí la meva activitat. Espero que us hagi agradat molt. Adeu!